Bueno, en Hello ve de fer feina molt bé i també la darrera carrera ens va sorprendre, ens va tocar córrer en una categoria més de lo que ell està basat i va fer el seu rècord i jo crec que pot arribar bé en aquesta carrera. El número no és el millor número que m'agradaria, però bueno, és un cavall que surt bé i la carrera crec que serà molt disputada, crec que hi ha 4 o 5 cavalls que poden guanyar i si mos duen un poc a prop de meta, pues, jo crec que podem estar amb ells. Jo crec que a Mallorca 2600 no ha corregut cap pit, però jo crec que és més un cavall de 2600 que de 2100 i ara veurem el que mos demostra. Bueno, la tàctica sobre la carrera és un cavall ràpid, però hi ha molta competència en aquesta carrera. Jo crec que 4 o 5 cavalls poden lluitar pel primer. Jo crec que hem de guardar un poc els esforços per lo darrer. Els meus favorits de la tercera carrera són Helios Pergí, Hortensia Mica, Instint de Vetre i Hello Back.